Bona tarda, Míriam. Tenim aquí un desplegament de formatges. Has vist? Ja tenim de tots tipus, eh? En tenim de búfala, d'ovella, de cabra. De fet, avui aquest producte a mi em venia molt de gust. A part de que m'encanta el formatge. Sí, jo també. Sempre diem que, clar, els productes aquests primaris, no? Com una carxofa, com un pèsol, doncs sempre tenen temporada, però escolta'm, que el formatge també en té, i avui el que volíem anar a veure és una mica diferent als reportatges aquests que sempre veiem de com se fa el formatge. Saps? Que sempre es veu allò, la típica fàbrica, que posen la llet... Avui hem anat a l'inici de tot. Al principi de tot, exacte, a l'arrel. sí. I el que hem volgut anar a fer és anar a visitar la gent de Montbrú, que tenen cabres. Les tenen a Moià. Més a l'antiga masia, més amb unes vistes goita espectaculars evidentment, de Montserrat, situat al cor del Bages. I les cabres goita-les tenien aquí tranquil·lament pasturant lliurement i hem anat aquí, per tant, avui volíem conèixer-les en el seu hàbitat més natural. Molt tranquil·les, veig que no s'espanten ni pel càmera ni pel... Mira, t'haig de dir que un goig, a més, o sigui, perquè elles, sí, habitualment, quan vas a alguna granja, ja sigui de vaques, de porcs, del que sigui, moltes vegades estan estressades o estan amb aquella tensió. Ara veureu exactament com pasturen elles totes tranquil·les, però si et sembla de moment el que farem és... Anava a dir, abans que continuïs, que això es deu notar el formatge, si estan així de tranquil·les. Ui, tant, ja ho veuràs. Bé, de fet, escolta'm, que això s'ha de... que en tenim per provar, que crec que no acabarem avui. D'entrada el que farem serà veure exactament aquesta temporada. L'Andreu ens dirà, que és el cuidador de les cabres, si tenen o no temporada. A veure si en tenen. Comença al març i la llet es sol acabar aproximadament a finals d'any. A mesura que es va escurçant el dia es va acabant la llet. Segons quins llocs, a partir d'aquí paren de fer formatge i no tornen a començar a fer formatge fins al mes de març. En aquest cas la formatgeria és un pèl més gran, necessiten formatge a l'hivern perquè la gent en demana igualment. La temporada bona és la primavera i estiu, és quan la producció és màxima i la qualitat de la llet també. Primavera, estiu, ara per tant doncs és el millor moment per obtenir aquesta llet. Jo crec que, escolta'm, obre'm aquest. Aquest és una de les joies de la corona i ja veuràs per què té aquesta mena de textura. Després t'ensenyaré el què. Mira, de moment, de cabra tenim aquest d'aquí i un dels nous productes que han fet, que goita quina presentació així tipus formatgera que ens han fet. Aquest és un formatge fresc, ara també l'obrirem per degustar-lo i, escolteu-me, també hem de saber com es comporten les cabres, perquè, clar, les vèiem aquí tan estupendes, però, Andreu, què fan les cabres? Elles fan molt el que volen i no anem a que elles vagin poder un màxim de producció, sinó que anem a que elles visquin amb harmonia, visquin tranquil·les i que produiran menys, segurament, però també viuen més bé. Passen 2 mesos seques, o sigui, els mesos de més fred, per la seva naturalesa, que són mitjans de desembre fins a mitjans de febrer, mitjans de març, no estan donant llet normalment. A partir d'aquí apareixen i es posen a donar molta llet durant 3-4 mesos, i a partir d'aquí una miqueta menys, fins que arriba un punt que s'acaba. I es torna a començar altra vegada, es deixen assecar i es torna a engegar el cicle. Has vist que elles fan una mica el que elles volen, perquè a més l'Andreu, clar, em comentava, diu, les cabres, si volguéssim, farien llet 2 cops al dia, i si volguessin, les tindrien tancades en una sala. Exacte, sí, a més, sense gaire llibertat, perquè el fàcil, que és tenir-les tancades, els hi dones de menjar, els hi treus 2 cops al dia la llet i, escolta'm, i anar tirant. I aquí, evidentment, no, de fet, aquest matí elles anaven fent, hem arribat i hem dit a veure com les tenen i estaven en aquell moment extraient doncs la llet, que ara ja veuràs que també veurem una mica tot el procediment. Guaiteu-lo, aquest és el... Molt bon aspecte. I el tacte és molt agradable. És que el tacte és molt peculiar. Jo, si et sembla ara, escolta'm, jo vull que el provis una mica. I d'entrada, mentre jo tallo això, anem a veure aquest mètode d'extracció que dèiem, que és una mica diferent, perquè us heu de pensar que habitualment el que
Gràcies. Prova'l, a veure, que ens acabo. A veure què et sembla, després m'ho dius. I d'entrada el que farem serà veure això, com és aquest mètode d'extracció, perquè és una mica diferent. A veure, Andreu, què ens en dius? La cabra és molt selectiva a l'hora de menjar, i què passa? Que quan ha embrutat una mica massa una zona, no vol pasturar-hi. Llavors què fem? Ens emportem la màquina de munyir cap a una altra zona, i en allà, com que ja ho troben net, els hi ve més de gust. És tan simple com això. Vull dir, no portem les cabres a la pastura, sinó que ens n'anem nosaltres directament a buscar la llet. O sigui, agafem el cotxe, la màquina de munyir, ens anem a buscar la llet en el lloc. L'extracció de llet és idèntica que qualsevol granja normal, sigui més industrial, sigui menys, perquè és un tema d'higiene. S'han de complir uns nivells d'higiene molt estrictes, i a partir d'aquí, doncs, esclar, s'ha de muntar un mecanisme mínim que et permeti complir-los. Escolta'm, què t'ha semblat aquest que has provat? Boníssim. Com el definiries? A veure, jo d'entrada, ara ho farem al revés. Tu talla aquest, que és, a veure, provem-lo també. Aquest és tipus fresc. Però és aquest que hem comentat del sarró. Heu de pensar que té així un gust intens, oi? Fins i tot cítric. I que tenia allò un toc com si fos... Fins i tot li pots notar com un toc de llimonat, fins i tot, i això combinat doncs és un dels més versàtils. Per tant, guaiteu, tenim un altre format de cabra, a veure què ens sembla aquest, que jo crec... Falta una copeta de vi negre aquí, eh? Exacte, molt bona, perquè a més, els de cabra ja m'han dit, si voleu una ampolleta de vi, dic, potser que no, potser que ho deixem ja per casa, el vinet. Però... I guaita, anem a provar, que sí, aquest de cabra? Boníssim. És una mica més intens de gust, potser que el que estem acostumats. Però és boníssim. Aquell de vaca, oi? I ara ha arribat el moment de... Clar, jo rodejada de cabres, i em diu l'Andreu, Míriam, diu, t'haig d'ensenyar alguna cosa. A veure què em volia ensenyar l'Andreu. Andreu, solana impressionant, i aquí m'has dit que ara hem d'obrir això. Què és això? Això és bàsicament el que se'n diria el miracle de la vida, quan arriba la primavera per les cabres. Estic desitjant veure-ho, això. Quan tenen? Aquests, els més grans, tenen 5 dies. Ostres, i ara escolta'm, a veure, què farem ara? Què farem? Ara et faré treballar, perquè ja que sou doncs aquí, va, som-hi. imagineu que vaig Home, i tant. Què toca fer? Ah, veus? Mira. Poc m'ho hagués imaginat jo que acabaria així avui. Doncs tu mateix. Què dius ara? Oi, Verge Santa. Hola! I què? Ara... Oh, Andreu, tu me la dones, però què haig de fer jo ara? Ara? Aviam. Aviam, si en sabrà. Ostres, ara... I ara què? Aviam, jo amb un nen potser podria mitjanament saber quan en té prou, però... I una cabra? Ah, se l'ha d'acabar tot, eh? Ah, molt bé. Ella mateixa t'ho dirà perquè no moldrà més. Que en aquest cas ja segurament se l'acabarà tot. Doncs escolta'm, Andreu, aprofito per dir-te què amb aquest temps? Com els hi va aquesta primavera a les cabres? Fantàstic. Sí? Fantàstic. Què necessiten les cabres? Les cabres necessiten molta herba verda, que plogui només algun dia de tant en tant, sí? I aquest solet tan esplèndid que està fent avui. Oita, se l'està acabant, eh? Doncs quan se l'hagi acabat... Mira, veus que ja quasi bé no en vol més? Sí. Ai, sí, pobreta, cara l'Ef. No, molt bé, ja està, molt bé. I ara, escolta'm, què, li haig de fer allò el rotet o no? No. Que no? Val, d'acord. Ja tenen molts dies. Fantàstic. Quina estampa, quina tendresa, veure't amb la cabreta. No, és que a més no m'ho esperava, clar, perquè em diu, mira que veuràs una cosa. Clar, en principi, home, soroll de cabres, ja us dic que l'heu anat sentint, però clar, poc m'imaginava allò, i a més, que és que, clar, l'Andreu, tot ell em diu, au té, i que ha estat Verge Santa, no, realment, molt bé, i sobretot destacar això, el poc estrès, la llibertat que tenen, i que ho dèiem, això s'ha de notar per força. Es nota, perquè a més el bon formatge, clar, heu de saber això, que és evidentment, és un producte de temporada, per tant s'ha de tenir molt en compte la cabra, o sigui, que és la matèria... La base. És la base, i clar, moltes vegades la fan explotar durant tot l'any i potser doncs que ens centrem ella, que necessita doncs la calor també de la primavera, a més aquestes cries, la millor llet i escolta, més el millor moment. I goita, i d'entrada també destacar-vos la búfala, que només n'hi ha una explotació a Catalunya, ara veurem a on, i ells en fan un producte que és
molt seu que és... Bueno, és el blau, clar, nosaltres estem acostumats... No sé A tu la com... mozzarella. Ah, exacte. Clar, la búfala estem acostumats a veure-la en un altre format. Que sí, amb allò que veu les boletes Sí. aquelles típiques que segurament poseu doncs a l'amanida. El teniu en format suau i, escolta, obrim-lo aquest també perquè... Fem espai. Sí, perquè vegeu com és... Vegeu quins trossos de formatge. I aquest fa més olor, Sí. Ja es nota. Clar, olor, t'agrada el sí, blau? molt. Sí, Sí, sí. Doncs escolta, ara de moment, mentre nosaltres tallem un d'aquests talls, anem a veure... Ai, que ens acabo. Anem a veure com es fa el de drap, perquè d'entrada, goita, tot això d'aquí, però això té un secret, i ara el que farem és veure aquest secret com se fa. Endavant. Martí, mans netes perquè m'has dit que, escolta'm, aquí davant tinc la joia de la vostra corona. Explica'm què tinc aquí. Bé, ara tal com està, es veu una mica lleig. Home, si més no, és... És tu, Com t'ho diria jo? Fong? Això és un... És el fong, és el fong. Això és el fong que nosaltres diem el pèl de gat. Sí. Això té diversos fongs que surten naturals amb el formatge. Tenim el pèl de gat, o mucor, també se li diu, i llavors hi ha el penicillium gris, perquè és gris, ja es veu clarament, no? Llavors, això el que ens aporta el formatge és aquest aroma de terra, aquest aroma de molsa, de sotabosc, és el gust característic del formatge tipus Garrotxa. Llavors, el procés que fem nosaltres d'acabar aquest formatge, ara ja ha passat el seu temps de maduració, amb aquest fong, amb aquest pèl de gat que diem, i el tractament que li donaríem, ja veuràs que és molt senzill, és un fregar... Haig de rascar? Amb les mans, veus, amb el palmell de la mà. Sí. L'únic que fem és fregar el formatge i xafar aquesta capa de pèl que ens quedi més incorporat al formatge. I escolta'm, de què és aquest formatge? Aquest és búfala. De fet, som dels pocs productors de l'estat de llet de búfala i en aquest cas produïm el sarró. El fem a mà, és una llet molt curiosa, una llet molt sana, molt recomanada pels metges i el fem d'aquesta manera. Fem el sarró perquè sempre fem el sarró de cabres, un formatge que es fa a mà des del principi fins al final, com heu vist amb les cabres, i és super saludable. Perquè, home, jo desconec una mica i la búfala jo només la tenia allò vista amb la mítica mozzarella. O sigui, aquesta és una altra manera d'elaborar... Hem catalanitzat una mica... Exacte, la búfala, La búfala. Hi ha només una granja que està a Palau-saverdera, a l'Empordà, i treballem tota la llet que fan. Llavors, ells fan una mica de mozzarella, que també distribuïm, però bàsicament fem aquest sarró i fem formatges curats i llavors fem el blau de búfala, que també és l'estimat de la casa, no? Un cop hem fregat aquest formatge ja el tenim a punt, ja es veu que està maco, això està a punt d'anar-hi, i llavors el que fem és el lligat. Això es lliga una mica amb una mica de ràfia natural per posar-hi l'etiqueta, per poder-lo agafar i acabar-li de donar aquest aspecte final. I també crec que, escolta'm, veiem un element que és bàsic, les mans. Les mans. Aquí hem d'acabar sempre treballant amb les mans, sí. Ara està... Atenció, perquè ara mateix estàvem comentant lo bé que viuen les cabres i sense allò que comentàvem d'algunes granges. Aquí teniu el blau de búfala. Escolta'm, jo crec que no podem acabar d'altra manera que provant-lo. Saps que la búfala té moltes més propietats? Ara ho deia en Martí. El Martí hem de dir que les dues persones que ens han parlat són germans, Un, l'encarregat de les cabres, i l'altre, escolta'm, el mestre formatger. Gràcies. Fixa-t'hi a veure què... Aquest és més fort. Amb què ho combinaries? Amb pa. Pa torrat, potser... Jo li podria amb tomàquet, però m'has comentat... Sí, potser millor torrat, amb nous... I codony. Mira, codony, molt bona. Orellanes, panses... Per tant, és un gust intens, però un gust que el desconeixem una mica aquí a Catalunya. Som més de, potser, de vaca o d'ovella. I escolteu, tenim la búfala, que també es fa aquí a casa nostra i, evidentment... Búfala catalana. Búfala catalana, sí senyora, i aquestes cabres vegenques aquí amb tota llibertat. Per tant, aquí teniu un fantàstic producte de temporada de la mà de Montbrú. Moltes gràcies, Míriam.